Sí que estic encarregat. Bé, a veure, us dono la benvinguda. Ara no és ni la càmera que jo volia. Bé, aquí me surten que hi ha dos. Jo us dono la benvinguda. Prometo fer-lo millor una altra ocasió. Hi ha molt de retard. Ahir vaig fer una prova a la nit amb el Windows i aquest matí ara he volgut fer-lo des del meu Ubuntu Studio, des de Linux, perquè no consumeix tants recursos. Però m'ha dit que el senyor YouTube m'ha dit que no compleix la normativa per a tal. El Linux ho considera un mòbil i diu que no està en condicions d'emetre en directe. Diu, va, molt bé. Que he intentat recrear aquí l'ambient d'una taverna canalla. Veieu que aquí a Tato no li falta res. El pastís de Marsella, el vi infecta, les olives ja amb les menjades. Voldria que fes alguna cosa més que virtual perquè ve a dir una mica amb el Soledat del Llebrer. És el barri xino, són les dones que fan senyors, que fan el carrer, que viuen una vida una mica no, força miserable, no és una vida agradable, tot i que la literatura, les pel·lícules, el cinema, ara me recordo d'Irma la Dolça, del Jack Lemmon i la Shirley MacLaine, que fan d'aquest món, d'aquestes tavernes, ho idealitzen, li donen una altra cara. No és aquest. Tinc aquí llibres que compartir que descriuen aquests ambients canalles, en aquest cas és de París, és Leo Malet, Niebla en el puente de Tolbiac, és molt bona, és una traducció que va fer Luisa Feliu i va publicar la de l'asteroide, és un llibre molt bo. El Magret, que és un dels personatges que a mi més m'ha agradat, també anava a tavernes. I un que també, molt de referència, sobretot al barri xino, era el Méndez de Rodríguez Ledesma, que aquest visitava les tavernes on en comptes de boquerones en vinagre el que te trobaves era restes de tauró, que no podia ser una altra cosa i no podia ser gens saludable. El meu canal és, en la novel·la que vaig escriure primer, que està al calaix, sí que no s'alimenta com cal, i en aquesta que he fet un viatge un viatge al passat, com si fos un regreso al futuro, el meu canal és tampoc, perquè, clar, aquelles tasques del barri xino, no sé què dir-vos. El vi és d'allò de dius, té un color, però no saps què és, no? I aprofito per dir-vos a la vostra salut i gràcies per vindre aquí al canal i que és tot improvisat, no tenia res preparat. Allà al fons està la Falca, la Soledat del Llebrer. Aquí tinc la Soledat del Llebrer. Ara veig que hi ha aquí un retard i la imatge s'ha quedat com congelada. Això dels directes no m'agrada, amb aquests sistemes ara que tothom està connectat i tothom està fent transmissions en directe. Bé, hauré de regular. De fet, jo tots els podcasts de ràdio tot ho faig amb l'Ubuntu Studio, ho faig en Linux, no me consumeix recursos, i amb el Windows doncs era ja ho he vist amb el Facebook que vaig fer transmissió en viu. Bé, deixem de banda tots els problemes tècnics i d'àudio. No sé si se sent de fons una musiqueta que és aquesta. És un altre cafè de París, per aquest cas del Quartier Latin, de la zona aquella de Saint-Germain-des-Prés. I què volia jo? Què podia compartir en un vermut aquest improvisat i que he pensat a última hora? Bé, doncs coses que he comentat que els que no he tingut ocasió de veure-ho en una altra transmissió a l'Instagram o al Facebook que vaig fer, doncs el nom de Canales surt de la necessitat de tenir un policia que tingui un nom sonor. El nom Romerales, Pollales i tal ja estava molt gastat per altres humoristes i dic, home, no li puc dir Mortadelo perquè també està agafat i no era. El personatge és molt maldestre, no en sap, no sap fer res. I anava repassant noms i Corrales no me feia el pes
havia en aquell temps, parlo del 2005, més o menys del 2005, quan li vaig donar voltes a la idea i fins al 2011 no la vaig tenir acabada, vaig pensar que la Torrente ja estava agafat. I era, potser en aquell cas, el Torrente era el personatge, però clar, no pots dir-li Torrente. I clar, va venir, vaig arribar a veure Canales. Ostres, té un nom així. I potser no té res a veure amb el Torrente, ni Canales no té res a veure amb el Torrente, no és feixista ni d'allò, ni és de l'Atlètic, em sembla que ni li agrada el futbol. Però estava de moda el personatge del Torrente. Però venia d'haver vist alguna notícia d'un empresari d'aquests de la construcció que es deia, que ho té tot, que és d'obra civil, que es diu Entre Canales. I, hòstia, Entre Canales, aquesta gent usa Canales. I em sembla que va ser per això. Ja en aquell temps anava a una barberia que compartia amb el barber, l'escriure històries, i em sembla que vam arribar a fer el Canales. El socorregut Romerales i tal estava, però estava, com us dic, estava molt gastat. No el veia dir-li Romerales perquè era molt tòpic. És com en una obra sobre les dictadures sud-americanes dir-li al dictador o al militar, dir-li Vargas, no? El general Vargas, el general no sé què. Sempre el nom aquest no. I em va venir Canales, que lo vaig situar, com ho he dit alguna ocasió, cap al 2005, quan els Mossos d'Esquadra venen a substituir a la Policia Nacional, i el Canales, llavors, en el 2005, té uns 50 i alguna cosa, i pot agafar-se com a funcionari, pot agafar-se aquesta jubilació avançada i tal, però ell és el senyor que fa coses, que està allà a la comissaria, que pul·lula per la comissaria, agafa o no agafa coses i cobra i no fot res. Això és el personatge que vaig fer i que la novel·la, dic, dorm en un calaix, que donaré una repassada, faré una bona revisió. Ja sortia la Trini, més o menys la Trini tenia, en aquesta novel·la tenia poder, estava propera al poder, vull dir, està situada, més que Canales. I això, com una novel·la aquesta no va aconseguir sortir, la vaig deixar. I uns anys més tard me vaig posar, cap al 2015, i vaig fer un viatge, un regreso al futuro, i vaig dir, com seria el Canales l'any 75, quan ell tot just entra a la policia, i voilà, ho destinen a on? A Barcelona, i estem als darrers mesos del 75, que quan ve la mort del Franco, hi ha el posicionament de polítics, i ara tot el xup-xup que hi ha a Catalunya, etc. I ho vaig col·locar allà, ho vaig situar. La novel·la la vaig treballar, després vaig intentar moure-la, va estar dormida, i la vaig reprendre cap al 2018, vaig començar a treballar, a acabar-la del tot ja, i el 2019 la vaig presentar al Premi Ferran Canyamillas, que va guanyar, i jo que vaig quedar molt content, perquè dius, els premis literaris, a part de dir, he guanyat un premi, vengo a hablar de mi libro, doncs dius, ostres, tot el treball i totes les nits i tots els moments que fas per esforçar-te per veure la teva obra publicada, doncs, a més has guanyat un premi, doncs, ostres, és que la novel·la, almenys, no deixa indiferent, perquè no hem d'enganyar-nos, els premis en si també són injustos. Ara, ho dic jo, que ja soc jurat en una revista de ciència-ficció, que és gratuïta, i anualment fem 2 concursos, fem de poesia i de conte de relat curt de 25 línies, sobre el tema ciència-ficció, totes les variants que vulguin, vull dir, és lliure. I clar, molt sovint hem de reunir-nos per contrastar, perquè clar, volem una certa unanimitat, i decidir que aquest és millor que l'altre, dona per estar hores i hores discutint, que diguis, bé, considerem la millor aquesta. Si poséssim primer, segon i tercer, tampoc estava fent justícia, perquè potser el que s'ha quedat quart també ha fet una feina i també és lloable. En fi, els premis serveixen per estimular-se, per estimular el que escriu, per
per a motivar la gent a dir, mira, la cultura... I la cultura necessita, per desgràcia, dels premis perquè se segueix escrivint i almenys la gent que va qui se va, i el lector madur no compra la novel·la perquè sigui un premi, la compra perquè per la intuïció, per com se la presenten o perquè ell ha estat intel·ligent i a part de mirar la sinopsi, s'ha mirat el primer capítol, s'ha mirat pel dins, s'ho ha mirat una miqueta i pues igual no le convenç i diu, mira, i la deixo, vaig agafar una altra. El lector madur diu, ostres, aquesta m'enganxa. En fi, doncs amb això enganxo amb els comentaris que ha rebut aquesta novel·la. Els ha rebut majoritàriament positius, tothom ha dit que enganxa, que és fosca, que és grisa, que es veu una Barcelona molt negra. I també diuen que és massa breu o que la segona part, alguns diuen que fluixeja, altres diuen que la veuen curta, que no l'acaben de veure col·locada, que tal, o que fins i tot grinyola o que no encaixa. I jo no pretenc justificar-la, és una opinió que respecto molt, però és una cosa que jo vaig voler fer d'aquesta manera. La primera part transcorre a finals de 1975. Jo llavors tenia 12 anys, estava fent la EGB i els partes mèdicos de cada dia s'assemblaven molt al que està passant ara amb el bitxo aquest, no? Que surten allà uns senyors ahí militars. En aquest cas sortia, no me recordo, perquè només escoltava, perquè a la ràdio i a la tele, último parte médico. I era diari, això era lent, això era feixuc. I la novel·la va a un ritme gairebé de dia a dia. Em sembla que hi ha salts potser d'un cap de setmana, però el ritme és diari. O se segueix bé el que són l'últim mes, sobretot el que és el novembre del 1975 fins a la mort del dictador. I la segona part és molt ràpida, és en l'actualitat. I què passa en l'actualitat? Anem amb això. Val? No estic fent publicitat al Huawei. Anem amb això i anem a una piulada, anem amb el WhatsApp, anem amb el Facebook, anem amb no sé què. Una notícia arriba abans al teu telèfon que no que la vegis en el paper i pots, fins abans del confinament, te pots comprar un bitllet de low cost i plantar-te a l'altra banda del món. Pots anar a la Xina està aquí a 15 hores de vol, mal comptades, perquè és menys, són 11. A Amèrica, al Mèxic, pots anar igual, és a dir, no pots plantejar-te un ritme lent, perquè és que anem a un ritme frenètic. Doncs la segona part té aquesta velocitat, o l'he volgut jo donar, aquesta velocitat, en els fets, en tot el que és els esdeveniments i en el que narro. En la narració hi ha un fet que algú podria també comentar, que ningú ha comentat, però jo ho dic ara, que un personatge rep una amenaça i la rep per un telèfon fix. I això ho vaig veure, vaig arribar a aquesta conclusió perquè per a un mòbil tenim aplicacions que registren les trucades i totes les converses. Però els fixos s'han quedat, han desaparegut els contestadors i les operadores, el servei de contestadors, te'l paguen. I quan tu fas servir el mòbil i tens un fix com punxat ahir al router de fibra i que no ho fas servir, jo no ho faig servir, conec molta gent que no el fa servir, te n'oblides del contestador. És molt susceptible que rebis una trucada de publicitat d'una altra operadora i també d'algú que et vulgui amenaçar i que sap que tu no tens cap mitjà en aquell moment per enregistrar la conversa. Per això ho vaig incloure en la novel·la, perquè era el fix. Havien deixat de banda el telèfon fix. Com han deixat de banda tenir potser estris que ara, confinats, diguis, ostres, si ara el que necessito és això o això altre, que no tinc, que em vaig desfer, que em va pressa a fer coses. Amb una màquina de cosir, a cosir, ara tantes coses que eren primordials, prioritàries, ara les prioritats són unes altres. Què més us puc dir d'aquesta novel·la? Doncs que fins ara estic content d'haver-la publicat sobretot de guanyar el premi, i que hagi caigut en una editorial que fa temps que el Pagès publica el Premi
Ferran Canyameras de Terrassa, que és Pagès Editors, aquí està el logo, que es vegi, és una editorial de país, és una editorial de territori i que no és cap grup multinacional que fa llibres com si fes llaunes de tonyina i després, quan no funcionen, doncs van anar a la trituradora o tal. No, és una editorial que treballa gent amb cara i ulls, que treballa gent que trepitja en territori, com els llibreters que han patit un confinament molt cruel i com tota la cultura, no vol dir ara només dels llibres, conec casos de la música que és terrible. He sentit que les festes de Gràcia s'estan planificant sense música, sense concerts en directe, i em dius, que ni un DJ, vull dir, escolta, que ni un DJ. Doncs, home, això ens ho hem de mirar tots plegats, com hem arribat a aquesta situació de dir, a veure, les autoritats ens estan dient que fem una cosa, però nosaltres sentim com ens diu, no, hi ha un risc, hi ha un perill real, que aquest virus no és una vulgar grip. No ho és. És un virus que triga en manifestar-se. És com aquells verins perfectes que farien servir per eliminar algú. No ho dic perquè no vull fer publicitat, però sí, dintre dels verins a l'abast, no sé, el més dissimulat que jo trobo de tota la literatura. Podíem fer un congrés d'això, de verins i de maneres d'assassinar algú, desfer-te d'algú. El de la manita faloides trobo que és un dels, si no el millor, perquè això és discutible, però jo crec que és dels millors, perquè allò que enverines, posa una truiteta de rovellons, la teva, la de l'altra, és de manita, ben adobada, li deixes, i clar, quan allò fa efecte, són moltes hores després. Si no m'erro ara, és de 24 endavant, vull dir, pot ser 36 hores, i clar, als 36 hores d'haver ingerit aquell tòxic, es manifesta. I quan es manifesta, hi ha poc a fer. Doncs el virus, coronavirus aquest, per lo que heu pogut veure, treballa més o menys igual. Contagies, queda com larvat, tu vas encomanant-ho a tothom i quan es manifesta ja està, ja no és una persona, ja són 15 o 20 o 30 les persones amb les que tu has tingut contacte. I per això és extremadament perillós. És resistent i està actiu fins i tot després d'haver patit la malaltia, si ha sobreviscut. Aneu en compte amb això. És com els verins, és com la manita, és infal·lible. Hi ha molta gent que se n'ha anat en tots els entorns, vull dir, ja portem mes i mig i tinc testimonis d'amics i de persones properes, o més o menys, i qui més qui menys pot dir que té algú a la seva escala, o un veí, un familiar, i ja no està aquí, i de totes les àrees. I no el tòpic aquell que havien pensat en un principi, alguns autors que havien pensat, ostres, això és un virus per exterminar jubilats, malalts crònics i aturats de llarga durada. Han fet un virus així que afecti a tot un col·lectiu i això que s'estalvia al poder. Potser va per aquí, però no exactament, perquè hi ha molta gent molt jove que ho ha patit i que se n'ha anat i no són ni jubilats ni són aturats de llarga durada, ni són gent que s'ha marxat perquè ha estat exposada i el virus és molt resistent i les mesures que s'han de prendre per protegir-se han de ser molt extremades i han de ser has de tenir molta meticulositat i a procurar sempre conscient que estàs fent això, rentant les mans, rentant la roba i netejar totes les superfícies. És molt dur. És un virus amb molta mala llet que, com diu l'Eduard Carbonell, sembla una selecció natural. Potser sí, el món pertany als dofins i a les balenes i als peixos i deixem de fer les barbaritats que fem amb els animals. Bé, què més? Torno aquí amb el llebrer. Ja us he parlat de 4 cosetes del llebrer.
aquesta novel·la tenia previst fer un parell de presentacions més abans de Sant Jordi, el famós Sant Jordi que s'ha fet virtual. Bé, tot això es reprendrà a mesura que sabem que podem reincorporar-nos a circular pel carrer. Ho veig bastant complicat. He vist per ahí una manifestació a Tel Aviv una mica molt estranya amb la gent a distància de metro i mig o dos. I no veig el Sant Jordi del 23 de juliol amb la calor que fa, senzillament no ho veig, però si serà el 23 de juliol, doncs hi serem el 23 de juliol, encara que sigui una paradeta i amb una mascareta, a 5 exemplars. No, a veure, el còmic no té gràcia, el gag, per això ho faig, perquè jo no tinc gràcia, però hem de tirar endavant, hem de tornar, res no serà igual i potser hem perdut tant de bo, no? Però no soc realista, no pessimista directament. Algun teatre s'haurà caigut, a part dels que han caigut per la llei de lloguers. Haurà caigut també alguns bars i hauran caigut, potser, o tant de bo, no? Alguna llibreria i potser han caigut molts comerços petits que, si s'allarga, a mesura que s'allarga, les dificultats seran més grans. I molta gent presa dels nervis. Potser els perruquers, jo que m'acostumo a rapar-me i ara no m'hi aguanto. Amb la eina que estic transmetent no he pogut fer-me coses així per dissimular, però és que no m'aguanto el cabell i és un drama, això de no poder anar a la perruqueria i sortirem, els que li creix el cabell sortiran com el Moisès, no? Hi ha unes barbes, no sé què. Jo no és el cas, però potser moltes perruqueries per cert desapareixen perquè comprem per via Amazon, eBay, una màquina d'aquestes de fer nyau, nyau, i te talles el cabell perquè estan tancades i perquè no han considerat que fos una cosa important o de primera necessitat. Bé, els estancs estan oberts i els estancs ja, molts ja no venen segells, sinó més tabac, i fan apostes, que també estan suspeses. I en canvi una ferreteria on comprar una llanterna o on comprar alguna eina, una motosierra, una destral per a defensar-te del que canta Resistiré, doncs està tancada. I diu, t'has de desplaçar fins a una gran superfície per a comprar una destral. Després t'atura un control i diu, on va amb aquesta destral? És que vaig a tallar unes branques de l'arbre que tinc a casa. En el cinquè, vist que és un cinquè, i tinc allà una branca que vull tallar. No sé, bromes a banda. És una broma d'humor una mica negra. Bueno, ja fem negrots. Però sí, hi ha bastant absurd en aquesta decisió d'això, aquest comerç obre i aquest altre no obre. Vull dir, considerar que les prioritats no s'han mirat. I la perruqueria, que es va dir en un principi que havies de quedar-te a casa i podies anar a la perruqueria, però a veure, la perruqueria que jo anava era una perruqueria masculina, havia estat unisex, als anys 80 van començar i era molt innovadora i és una barberia, era molt moderna per a l'època. Tenia una higiene amb els estris, o sigui, ionitzava, posava a ultraviolat totes les tisores, i me'n recordo. Era barberia tradicional, Redwood, però sí que venia a vegades la parella i feia coses a alguna dona, puntuals, però era a nivell higiènic, era curosa. Les perruqueries s'havien d'haver permès obrir perquè sí, perquè és de lògica, és higiene, no és estètica, és higiene. Que hagués imposat aquestes limitacions com a la farmàcia, que pots entrar cada metre i mig, cada metre i mig o 2 metres i està, o un terç de l'aforament. Això permetria tirar endavant, però d'altra manera perdran la clientela i molta gent que pugui acabarà comprant via plataformes que t'ho porten a casa, doncs faran aquest. No serà el meu cas perquè jo, la que em diuen, m'ofereixo per a baixar les escombraries, per baixar el que sigui. Baixes amb por, baixes perquè soc una persona de risc,
però baixes amb aquestes caretes, tens ahir esteses les caretes, que el raig del sol matin tot el virus que hagi pogut agafar. I intento això. I tinc ganes de que el dia que podem sortir en llibertat, doncs estem confinats aquí. I bé, jo què més coses podia veure dels meus llibres, les meves novel·les? Una novel·la que fa temps que no me fa gràcia, ara no em fa gràcia perquè l'estem vivint, sembla que ho estem vivint, però sí, perquè aquí parlo de guerres bacteriològiques, exterminis i coses d'aquestes. És Futur Imperfecte, va guanyar el Premi de novel·la juvenil de Ciutat de Badalona del 2015. Està molt bé, he fet molts bolos amb ella, em dona satisfacció perquè el jovent que la llegeix acostuma a agradar, potser si la posen com a lectura obligatòria, com és curteta, jo soc amant de lo breu, els agrada més, però sí, a la web de l'editorial hi ha eines per treballar-la i per valorar coses. El que la llegeixi veurà que al rerefons hi ha un informàtic que l'ha escrita perquè això, el nom intern d'aquesta novel·la era el tallafoc. I en la novel·la, si en saps de tecnologia, de seguida te n'adones que hi ha un informàtic que l'ha escrita. I aquesta novel·la la comento ara perquè em ve a la situació. La podeu trobar a les biblioteques, també, perquè les biblioteques van tenir un bon grapat. I un dia ja parlarem dels drets d'autor i les biblioteques, que passarem factura amb els polítics i les biblioteques, perquè està molt bé que tinguin el teu llibre, però el llibre que està a la biblioteca és llibre que no vens. I llavors tu, el cedro, la liquidació de drets ve i no ve. I això no pot ser. O escoles o AMPAs que diuen que compren directament a l'editorial i el llibreter també es queda així. En fi, d'això podem parlar un altre dia i no fem malbé el vermut, que l'acabarem malament i sempre estem igual, sempre s'estem queixant. Bé, el llibre no està a les biblioteques i espero que quan estigui ja hagi circulat, ja hagi esgotat una edició, 2 edicions o 3 edicions i tal, i que corri pel boca orella, que siguem tots molt criminals, que si algú de los que esteu aquí, que ara en aquesta intervisió no veig qui està i qui no està, doncs veig que hi ha gent, doncs us agraeixo la vostra presència. La novel·la és una novel·la negra, una novel·la negra que té, a part d'un delicte i un crim, té això, denúncia social. I què més ha de tenir una novel·la negra? Diuen els entesos, bé, no havia... Cadascú diu la seva recepta, però jo poso alguna cosa més quan hi ha un senyor i una senyora, o un senyor i un senyor, perquè en tinc també de novel·les de senyors amb senyors i senyores amb senyores, i tot barrejat, això no és cap problema. Quan hi ha aquests temes, jo les novel·les procuro que tinguin una mica d'això, vull dir que no només sigui assassinar en el primer capítol algú i després a veure què passa, ni tampoc com la Gata Christie, de veure com la iaia ho mira, no, la meva és ja sexe. Intento que sigui això, la novel·la que compartir sempre experiències i involucrar el lector. A vegades em surt i a vegades no em surt, però hi ha molta gent, molts escrivim i sempre trobaràs, això diu, si no s'ha aficionat a la lectura, sempre trobaràs, si no t'agrado, sempre que trobaràs un veí o un altre que ha escrit, un veí, me refereixo a veí d'editorial, no els veïns del meu edifici, sinó veïns d'editorial. En principi a Pagès hi trobaràs un catàleg que té de tot, i en la col·lecció Los Marraco tinc companys que hi ha de tot, fins i tot podeu anar a Nova York a veure criminals de Lleida i podeu veure el que us imagineu, ja ho tenim escrit. I el que no heu arribat a imaginar ho estem treballant, segur. Que passeu un bon diumenge, que ens alliberem tots aviat, i jo us dic gràcies per haver vingut, i ens seguim veient en virtual mentre no es podem veure en espais normals i corrents com són les llibreries, els auditoris i tot això. Fins la propera. Gràcies per haver vingut.